A veure, el que us volia plantejar, i mantindrem el format, és a dir, òbviament jo em salto la presentació del tema perquè ja el faig jo mateix, però després sí que m'agradarà estar parlant amb vosaltres i al llarg de la sessió us proposaré dues o tres reflexions per veure quines conclusions traiem de tot plegat. Perquè, a veure, la idea bàsica és la següent. Teòricament, la relació entre el nivell polític i el nivell directiu d'una organització pública és molt simple. Els polítics defineixen política pública. Està claríssim el que és una política pública. L'alta direcció defineix el nivell estratègic en què es manifesta aquesta política pública. És a dir, que el que fem és traduir d'alguna manera política pública amb objectius estratègics o línies estratègiques de treball. Està molt clar també. És la traducció al món de la gestió. La direcció mitjana transforma aquestes estratègies en programes. És a dir, desglosa aquests objectius estratègics amb objectius operatius. Programes no ho agafeu ara al fil per randa, no vull dir que forçosament treballem per programa, és per classificar el nivell. I dintre d'aquests programes hi ha un nivell tècnic, que són les persones que executen tècnicament aquests programes. I ja està. És així de fàcil. Primera pregunta que us faig. Això, amb la vostra experiència directa, on treballeu ara, això funciona així? O cada una d'aquestes fronteres comporta problemes? Quina és la vostra experiència? És a dir, la diferència entre qui defineix política pública i qui defineix estratègica és així de clara com jo l'he manifestat. La frontera entre el nivell estratègic i el nivell operatiu és tan clar com jo l'he manifestat. La diferència entre el nivell de comandament intermedi i el nivell tècnic és així de clara com jo acabo de dir. Què veieu cada dia a la vostra feina? Estàs infiltrada. Estic infiltrada, sí, perquè no soc directiva, però estic a l'administració i estic en una unitat d'organització on aquest punt de vista i el tema del comandament és fonamental. I on sí que veiem que aquestes fronteres no estan gens clares, quan estem en un àmbit organitzatiu, moltes vegades, doncs veiem, clar, jo estic en gent que estic en una universitat, per tant, no és tan, però diguem que els òrgans, els nostres òrgans de govern, els òrgans unipersonals, són els que fan el pla estratègic. Moltes vegades aquí hi ha una confusió de rol, sovint, en què també volen baixar a la gestió en els programes. O sigui, no està clara aquesta frontera i això comporta realment molts problemes a l'hora de gestió. Jo no vull generalitzar, jo dic que és una pràctica que es dona en la meva experiència des d'un punt de vista de veure l'organització des d'un servei intern a la mateixa universitat. La teva experiència et diu que de vegades hi ha aquesta invasió des del nivell estratègic que, per dir-ho d'alguna manera, entra massa en la microgestió, es fica massa en la feina de l'altre. Són massa intervencionistes, ja és una distorsió. Sembla que tampoc ho veus clar, això de les fronteres. Si voleu dir amb quina administració treballeu, així ens anem situant. Jo soc d'administració local, per tant no soc de la Generalitat, amb la qual cosa... No t'ho tindrem en compte. Les quatre línies desapareixen absolutament, és a dir, el nivell polític, és a dir, en determinades organitzacions, el nivell polític no defineix la política pública, però sí que defineix com s'executarà la política pública. És a dir, la tradicional distinció entre la definició del què i la definició del com, sovint és més senzill entrar a dir com s'hauria de fer correctament sense prèviament haver planificat què s'hauria de fer.
I allò que es requeriria, qui ha de planificar, i en aquest sentit en Rafa Jiménez, per això és tan crític, perquè planteja de dir l'elaboració d'estratègies polítiques, de fixació d'objectius i per tant de marcar grans línies de definicions polítiques, és inexistent i tendim a entrar molt en la gestió del dia a dia, en la gestió de la dimensió corrent. Per tant, la teva experiència és que hi ha molts foradets entre les fronteres, molta interconnexió. És un gran colador en el qual, evidentment, els rols queden sempre permanentment desdibuixats. Correcte. Tu també assenteixes, t'apuntes al format colador, diguem-ne. Més no? Del polític estic en tot el vist. Molt bé. Hi ha algú, fem-ho al revés, algú que treballa en un lloc on les fronteres estiguin clarament delimitades i no hi hagi, home, serà, sempre pot haver alguna distorsió, però el que resulta normal és que les fronteres es respectin. Tothom té clar el que ha de fer i ningú es fica en el terreny de l'altre. Hi ha algú que tingui aquesta experiència? No? Vale. Sí? No és tant que les fronteres estiguin molt delimitades, sinó que igual ho estan en l'organització, però també depèn del perfil de l'alt directiu i del comandament doncs, intermig, i també doncs, de l'especialització del servei que es tracti. Aquesta és la meva experiència. Jo treballo a la Diputació de Barcelona, soc cap de servei, però és un servei molt especialitzat. No? I llavors, es dona aquesta circumstància, no? Que puc definir l'estratègia, tot i que no soc una alta directiva, perquè estic en un servei molt especialitzat, no? I també perquè el comandament que tinc per sobre doncs m'ho permet i perquè fa molts anys que m'hi dedico. Jo crec que això també condiciona. És interessant això que dius, perquè el que vens a dir és que depèn molt del qui i del què, que la frontera sigui d'una manera o d'una altra. Això penso que ens tornarà a aparèixer quan s'ho mirem des d'un altre punt de vista. És interessant. Ho dic una mica, jo sí que treballo a la Generalitat, al Departament de Cultura. Sí que ho dic per compensar, perquè com que semblaria que aquesta intrusió de dalt cap a baix seria en principi no seria positiva, de vegades també és veritat que hi ha resistències o tendències des de baix voler condicionar les polítiques de dalt. O si tota la vida el nivell tècnic ha actuat d'una manera perquè considera que s'ha d'actuar així, sembla com si a vegades es resti legitimitat als de dalt per implementar aquelles polítiques que legítimament poden aplicar. Val? Sempre quan sempre siguin d'acord a la llei i el bon gust i coses d'aquestes. I els bons costums. I això que diu el Codi Civil, del bon gust, que sí que hi ha infiltracions cap a baix, però que a vegades també cadascú ha de saber una mica on està i totalment d'acord en que la clau està en el qui i en el què. Val? Perquè també a vegades mires cap a dalt i no està. Això és interessant, perquè la mala fama sempre se la porta la invasió descendent, no? És a dir, el polític es fica amb la gestió, el jefe que es fica amb el comandament intermedi, el comandament intermedi que no deixa fer el tècnic, però és que la situació inversa també es produeix. I tots haurem vist, o almenys hi vist des de fora, com a consultor, unitats que estaven absolutament segrestades pels tècnics. I utilitzo una paraula que és molt dura, però estaven segrestades. És a dir, els importava un rama l'estratègia de l'organització. Perquè aquella feina, com que ells són els que hi entenen, es farà de la manera que ells decideixin. I s'ha acabat el bloc. He assistit a reunions molt dures des d'aquest punt de vista. És a dir, de desqualificació absoluta de la legitimitat del comandament per presentar uns objectius. Per tant, gràcies Josep, també, a la inversa també de vegades es pot produir. A veure, jo penso que ja li hem fet tantes excepcions, tants foradets, tantes fletxes a aquesta història, que el primer punt és obvi. És a dir, si considerem que el que seria normal seria que les fronteres estiguessin ben definides,
a veure, el nivell de depressió amb el que caurem tots plegats serà important. Llavors, davant d'això, o podem començar a veure com tornem a als bons costums, és a dir, quan el polític fa de polític i l'alta direcció fa d'alta direcció, etc, etc, o ens fem una altra pregunta. Igual és que, independentment de si això ha funcionat alguna vegada o no, o ha sigut sempre una fantasia, la meva impressió és que ha sigut sempre una fantasia, però és que ara no és que sigui una fantasia, és que és un malson. Per tant, farem bé de canviar la pregunta, no buscar una altra resposta. Bueno, jo introdueixo un factor, que és el, aquí a Catalunya fa 2 mesos que s'ha aprovat, està en estudi, que és l'Estatuto de l'Alt Directiu, que és una reivindicació des de fa temps que moltes administracions arreu la tenen. Podem tenir un estatus del directiu públic que conservi la independència i pugui estar fora d'aquest ball de canvis a nivell polític i que no sigui, que passa la sèrie famosa aquella de si ministra ho preveu, que és aquella de que tot és una barrera i per tal que el polític no pugui introduir cap canvi, perquè i això és un perill i l'hem de dir. N'hi ha col·lectius que tenen característiques determinades que no en volen ser impermeables al canvi, perquè volen conservar els seus diguem-lo així, privilegis corporatius, i n'hi ha determinades situacions que per les seves característiques ho poden fer i poden condicionar les polítiques perquè tenen capacitat. Sí, sí. A la qual cosa, aquest és un element. Què vol dir? Que jo no sé ara si s'acabarà acabant la legislatura, no s'acabarà, però el SOS per les administracions seria: hem de presentar un estatut del directiu que estigui ben concebit, ben reforçat, ben plantejat, i l'orientació és bona. S'ha treballat molt en funció pública en aquesta última època, i no sé si ho he llegit, però està, jo crec que podria ser assimilable a un entorn ja de tradició de funcionament en aquest tema. Molt bé. Endavant. Totes les situacions, no? Jo crec que és veritat que és importantíssim el qui, està claríssim. Vull dir, els perfils de la gent, tant a nivell estratègic com a polític, marquen com funciona una organització, i això està claríssim. I d'exemples tenim molts, no? Per tant, és veritat que quan tens un bon polític i tens un bon nivell directiu estratègic, l'organització funciona, és evident. Jo crec que estan més marcats en general el nivell tercer i quart, vull dir, estan més clars en una organització, i són més difosos, i a més jo crec que han de ser-ho d'alguna manera el nivell primer i segon. Vull dir, jo crec que un nivell primer i segon que estiguin excessivament o que siguin excessivament rígids, val? I que cadascú es dediqui a lo seu i que tinguin un rol molt diferenciat, no fan que una organització funcioni bé, perquè el nivell polític és canviable. Per tant, el nivell polític ha de saber dirigir, però ha de ser permeable. I el nivell directiu, o el d'alt directiu, que és una miqueta el que planteja Jesús, no? I el que és una miqueta el sí del desenvolupament de l'Estatut del directiu públic, és el que ha de tenir, jo crec, el nivell, les competències, per poder estar en el que diem, sí, sí. No? I una miqueta el que és el rol del comandament, diu la frontera. Aquesta frontera és una frontera que ha de tenir una vessant d'entendiment de la part política, perquè has de situar el que és l'estratègia de desenvolupament de tasques polítiques. I per tant, jo crec que és el rol, per mi és el rol, o hauria de ser el rol més fort en l'organització, val? I és veritat que ha de saber conviure amb la part política, és evident. La qüestió és que ara mateix el nostre sistema no té perfilat clarament l'alt directiu i el polític, no? I jo ho dic perquè he estat en el lloc del polític, probablement sent directiu, no polític. No sé si, sí, sí. Aleshores,
aquestes qüestions a vegades es veuen molt difoses, no? Però jo crec que és veritat que el primer i el segon nivell han de conviure sense tenir separació, si no és complicat. Vale. Pues anem a aquesta frontera, a veure què passa. La primera consideració que sembla que és conseqüència del que estem parlant, és dir, a veure, ens equivoquem si continuem tenint al cap un model cartesià de lo que hauria de ser, ho comparem amb la situació que vivim tots, no quadra, i llavors arribem a la conclusió de que això no funciona ni per casualitat. Jo us proposo, i ara ens centrarem especialment aquí dalt, però jo penso que algunes coses valdrien per altres nivells, us proposo que canviem la mirada. I si el que ha de ser normal és que no hi hagi una separació? Això, a veure, això a molta gent li posa els pèls de punta. Acabo de dir que no hi hagi una separació tan marcada entre la decisió política i la decisió estratègica. Bueno, anem a explorar. Jo no ho faig per qüestionament de model, sinó perquè estic fermament convençut de que la versió alternativa és absolutament impossible. Llavors, per mi és de sentit comú canviar la pregunta. Anem a veure què ens està passant. A veure, molt breument, el que ens està passant és que miris com miris l'administració pública dels darrers anys, i això, òbviament, té nassos, intentar resumir en una diapositiva l'evolució dels últims 30 anys de l'administració, això només ho fan els consultors, o sigui, ningú s'atreveria a fer una cosa així. Fixeu-vos que la conclusió és que és quasi visual. L'administració emergent, és a dir, la que tenim ara, té més lletres que les altres. És a dir, l'administració té una estranyíssima qualitat. Mai llenceu res. És a dir, cada moment de canvi no vol dir substituir el que estàvem fent, sinó vol dir mantenim el que estàvem fent i, a més, fem una altra cosa. I, a més, una altra cosa. Llavors, quan arribi la quarta columna, ja, aquí sí que ja, amb una diapositiva ja no m'hi cabrà. Perquè fixeu-vos una cosa. Amb aquesta administració emergent, l'he dit emergent perquè com que no sabem exactament ben bé quina és, doncs així no ens comprometem gaire. A part del que ja fèiem fins fa 4 dies, necessitem que sigui una administració caracteritzada per la flexibilitat, l'obertura i la corresponsabilitat. Poca broma amb això. Poca broma perquè això qüestiona constantment el paper del decisor polític i el paper del decisor estratègic. Si ho mirem des del punt de vista dels destinataris, molt bé, tradicionalment doncs teníem administrats, després, quan apareix la idea pura de servei públic, ja passem a tenir usuaris de servei públic, fins i tot en alguns moments, algú, no entrarem en aquest debat, però ha coquetejat amb la idea de si l'administració té clients en aquells àmbits de servei en què hi ha concurrència. Jo penso que en alguns aspectes del món públic hi ha client, evidentment. Els que veniu del món local veureu la competència que us feu entre municipis quan hi ha una multinacional americana que es rumoreja que es vol instal·lar a la comarca. Si allò no és competència pura i dura, ja em direu què és. I éramos pocos i, com diu la dita aquella castellana, perquè ara hem de ficar sempre això que no té traducció, els stakeholders. Els grups d'interès, amb la traducció més acceptada, però que és una traducció francament pobra del que significa. És, dit res i català, res i curt, qualsevol persona o grup que em pot fastidiar si se'n posa de canto. És una definició una mica casolaneta, però... De l'estructura burocràtica tradicional, que la continuem tenint, a la Generalitat és molt evident, els departaments continuen tenint l'estructura burocràtica tradicional, fa temps ja li vam començar a afegir agències, aquesta casa on estem ara és una agència, a veure, jurídicament és un organisme autònom, però per simplificar podem considerar que és una agència, és a dir, un òrgan executor, d'acord? Poc després ja li vam començar a afegir més coses, xarxes interadministratives i també xarxes de col·laboració amb el sector privat.
De tal manera que un directiu públic, una directiva pública, en aquests moments es pot trobar gestionant alguna cosa de la qual pràcticament no té autoritat formal sobre ningú. Hi havia una pregunta que era fàcil de respondre històricament, i és quan tu li preguntaves a un comandament, qui és el teu equip? Quants tens d'equip? Em deien, 14. Ara, a molts comandaments tu els preguntes, quanta gent tens al teu equip? Em diu, depèn. Com depèn? Sí. Depèn dels projectes. Hi ha projectes que són interns, i tinc 14, però hi ha projectes que són interdepartamentals, i vés a saber tu quants en tinc. I hi ha projectes que fins i tot depassen les fronteres de l'administració i estem treballant en col·laboració amb el sector privat o el tercer sector. I llavors ja no m'ho preguntis perquè no ho sé. Per tant, el rol queda afectat. Aquí, evidentment, el rol era fonamentalment de cap jeràrquic i encara queden unitats a l'administració que s'assemblen bastant a la columna de l'esquerra. No estic dient que ja no existeix això. Amb l'administració emergent dels anys 80 va aparèixer el rol gerencial, quan els de SADE als anys 80 van començar a parlar de rol gerencial, va ser un escàndol. Jo en aquella època estava a l'administració i recordo converses amb companys dient, rol gerencial, però hòstia, una mica com deies tu, Jesús, a la sèrie del Siministre, hi ha una frase genial del Humphrey, no? Quan hi havia una proposta que no li agradava, el tio, amb aquell posat seriós, deia, això significa la fi de la civilització tal i com la coneixem. No? El rol gerencial va ser dramàtic en alguns àmbits. Bé, doncs ara, quan ja s'estàvem acostumant amb això, resulta que ja no en tenim prou. Necessitem un rol bàsicament de lideratge. Amb el rol gerencial ja no en tenim prou. Ens està augmentant la complexitat moltíssim. Aquesta és la conclusió que jo penso que estareu d'acord. I a més, estem en una situació de tempesta perfecta. Mireu com és el vostre entorn actual. Estem en clara revisió de l'estat del benestar. Aquí hi ha qüestions ideològiques, qüestions econòmiques, qüestions operatives, qüestions de tot molt índole. Però això està en revisió. El debat no abordat a molts llocs, a altres sí, sobre el tema de les pensions, per exemple, és un bon debat de revisió de l'estat del benestar. Poca broma amb la pregunta que es formula en alguns països. Això és sostenible o no és sostenible? No és una pregunta de segon ordre. Vale? Estem inventant constantment noves formes de col·laboració amb el sector privat. Constantment. Les relacions interadministratives també. Apareix l'administració en xarxa. Des del punt de vista de que l'accés al sistema el decideix el ciutadà, no el decideix l'administració. És a dir, jo, ciutadà, he de fer alguna cosa que té a veure amb l'administració i trio la porta d'entrada a l'administració que millor em va. I ja us apanyareu. Això, òbviament, no funciona així en molts àmbits de l'administració, però en alguns àmbits ja comença a funcionar així. El tema de les tecnologies d'informació. Us afecta per tot arreu, des del punt de vista de la tramitació de certs serveis a distància, però de coses molt quotidianes. Pregunteu als companys de salut com afecta sobre el seu dia a dia el fet de que jo, quan demano hora per anar al meu CAP, la demano des de casa meva i des del meu ordinador. I jo decideixo que vaig el dimarts a les 4:30. I si el dimarts a les 4:30 el metge no em rep, m'enfado. Fa 4 dies tu anaves al CAP, treies el número, t'asseies i Déu voldrà quan em poden atendre. Això té a veure amb l'augment d'exigència sobre la qualitat del servei públic, per descomptat.
és un element de pressió constant sobre l'administració que ens porta al canvi constant, a l'ajustament constant, perquè si no ens quedem obsolets en 4 dies. Estem sempre, des de fa uns anys, explorant noves formes de participació ciutadana. Amb el món local, des del punt de vista que alguns se'n diuen doncs, administració deliberativa, és igual, moltes formes diverses. I tenim un element que es diu deute públic, que no és neutre a l'hora de gestionar. És a dir, el deute que tenen moltes administracions l'acabaran pagant 7 generacions després de la nostra. Vale? Per tant, poca broma també amb aquests aspectes. Però és que internament també les coses estan canviant radicalment. Això el que pretén ser és l'agenda d'un directiu públic, en termes genèrics. Estem modificant els sistemes de planificació i control de gestió constantment. En moltes administracions, quan tot just ja tenien més o menys implementada la direcció per objectius, després de molts esforços, descobreixen que no els acaba de funcionar. Si hi ha un tòtem amb la gestió pública i privada és la direcció per objectius. Pues, perdoni, la direcció per objectius, en molts moments d'altíssima incertesa i inestabilitat, no funciona. I és mala sort, no? Ens hem passat 15 anys per implementar-la i quan l'implementem, hosti, ja no ens acaba de funcionar el tot. Dius, vaja, hombre. Les polítiques de recursos humans, també li estem donant la volta constantment. Aquest avantprojecte de director públic, de l'estatut del director públic, és un exemple. Vale? Implementem gestió per processos, gestió per projectes, gestió de transversalitat. La gent que estigueu aquí, sobretot de les administracions locals, qui sou? Sobretot de les sales locals. Quants projectes transversals us han caigut a sobre? Els darrers anys. Miro els de la local perquè els hi ha passat més, jo penso, que els de la Generalitat. Fa uns anys es va posar de moda, va fer furor allò. Si una política no era transversal és que semblava antiquada. Vale? Ara, tots sabem el que vol dir gestionar transversalment. Pues el que veurem amb en Fornier és la sessió que ve, un procés de negociació i de pacte constant, intern, entre nosaltres. Entre els de joventut, educació i esports, que tots en saben molt. I resulta que el senyor alcalde ha decidit que això ha d'anar junt. I tots érem excel·lents companys, però a la primera reunió comencem a veure que sí, sí, érem excel·lents companys perquè cada un a su casa, però ara resulta que no, que hem de treballar plegats, i ja no és tan fàcil. Ah, jo sóc el qui entenc d'esport. El segrest del tècnic, Qui dimonis és el de joventut per dir-me no sé què sobre els esports? La tensió constant entre eficiència i qualitat? Que moltes vegades s'acaba dissolent d'una manera la més intel·ligent possible. Dir, escolta, per què suposem que l'eficiència no és un factor de qualitat? Ho deixo aquí perquè el tema no és aquest avui. I la convivència de 3 legitimitats, la política, la gerencial i la tècnica. Convivència que no és sempre fàcil. Per tant, si recordeu la diapositiva anterior, dius, ostres, l'evolució de l'administració se'ns ha fet més complexa. 2, ara tenim una tempesta perfecta a sobre nostre. Llevant la pel·lícula aquella del George Clooney, doncs, tots aquests factors que ja individualment ja déu-n'hi-do el repte que significarien resulta que se'ns han ajuntat tots al mateix moment. Poca broma. L'avantprojecte que deies. El que està subratllat amb negreta està subratllat per mi. Fixeu-vos. Això són les funcions que l'avantprojecte recull pel directiu. Si no recordo malament, corregeix-me, Jesús,
això seria el que actualment diríem direcció general i subdirecció general de la Generalitat, no? O cap de servei, nivell, de nivell 28 a... Aquí a Catalunya, perquè depèn de cada administració i de l'àmbit local, jo crec que aquí a la Generalitat parlarien de directors i potser una banda de subdirectors, però vale. No tots. Aquí està la, una irrigació, ara hi ha una irrigació. Vale. En qualsevol cas, secretaris generals o sectorials quedarien fora, per dalt, vale? I per baix ens quedaríem amb la sub, el nivell 30 o el nivell 28. O fixeu-vos els elements de les funcions que l'avantprojecte recull per aquest nivell d'alta direcció. I ens fixarem només amb la negreta, que és el que jo volia destacar-vos. Participar en la formació, formulació i en l'execució de polítiques públiques. Ho torno a dir, amb la formulació de política pública. És a dir, aquí el que està dient és l'alta direcció ha de seure amb el polític per parlar de política pública. Vale? Segona, participar en la planificació estratègica. A veure, és molt difícil fer planificació estratègica si no et fiques amb la política pública. És un encaje de bolillos. Vale? I l'apartat G, desenvolupar polítiques d'innovació, millora de resultats, tal, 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 tal. És a dir, és funció teva posar potes en l'aire tot allò que has decidit amb l'apartat A i B. Sí? Perquè, a veure, el que no podem jugar és a innovació i a millora de qualitat sense alterar res de l'estratègia. Llavors no estem fent innovació ni política de qualitat. Estem fent... Bueno, el que s'ha fet tota la vida, si veiem que un procés no funciona, doncs el substituïm per un altre. Però aquí no es refereix a això. La paraula innovació és molt seriosa. Per tant, és un element de feedback que ens ha de permetre revisar la planificació estratègica i la definició de política pública. És a dir, amb aquest avantprojecte, el que estem dient és aquesta frontera no és que tingui foradets, és que ens serà més pràctic si la retirem. I comencem a preguntar-nos com gestionem això, perquè evidentment un polític és un polític i un directiu és un directiu. Tampoc val que ningú sàpiga a què juga. Molt bé. Tres propostes per gestionar aquesta frontera. La primera, necessitem mirar-nos això d'una altra manera. Tots nosaltres, per raons d'edat, i evidentment aquí hi ha gent doncs molt més jove que d'altres, però jo penso que podem generalitzar, que ningú se m'ofengui, tenim ficat al cap un model molt burocràtic de la gestió. És a dir, el que nosaltres hem interioritzat és que la manera correcta de funcionar seria la manera en què aquestes fronteres existissin i tinguéssim els canals de comunicació fantàsticament dissenyats per permetre la convivència des de la separació dels diferents estaments. Aquest és el model mental que tenim. És un model mental que, a veure, que no és estrany que sigui el que tenim, perquè és el que s'ha ensenyat pel món privat i pel món públic els últims 50 anys. És un model orientat al control. La paraula control és lletja, aquí és neutra la paraula. Simplement és l'orientació del model. El nou model mental que necessitem per estar còmodes amb la gestió aquesta d'una frontera que hem retirat, és com allò de la Unió Europea. Un bon dia resulta que tu passes a França i ja no tens el guàrdia civil que et para i et demana el passaport. Dius, hosti, que xulo això. Sí, sí, però també porta problemes. Bueno, doncs quin és el model mental que necessitem per aquesta Unió Europea sense fronteres? Pues pensar en termes d'influència i pensar en termes de com podem crear espais d'ordre perquè el que no ens podem permetre és un campi qui pugui.
Jo avui m'aixeco inspirat i encara que no sóc polític, em dedico a fer política pública. I tu demà, que ets la meva regidora, pues t'aixeques inspirada i decideixes que et posaràs a gestionar. No. Si fem això, anem directes al desastre. Necessitem ordre. Necessitem crear espais d'ordre. Necessitem interioritzar, com a element bàsic de funcionament, la interdependència. El que estem dient aquí darrere és que això dels organigrames també és molt relatiu. Abans ho dèiem, què pinta l'organigrama en un projecte transversal? Pues la majoria de les vegades és un entrebanc, més que una altra cosa. Clar, també ens espanta una organització sense organigrama. Cal respirar a fons. Ja hi ha organitzacions sense organigrama. Jo us asseguro que no es tornen bojos. Ara, ho han de fer bé. Necessitem tenir més una mentalitat de xarxa. I tercer punt, la gestió de les relacions, per si una de les sessions en dirà d'això, passa a ser una eina bàsica de lideratge. Com us deia abans, una persona que vol liderar un sistema tan flexible, tan adaptatiu, tan evolutiu, tan, digueu-li com vulgueu, necessita estar negociant i gestionant relacions tota la seva jornada. I qui planifica, pensareu vosaltres? Si voleu ho deixem pel final, perquè el qui planifica també està potes en l'aire en aquest moment. Vale, tres cosetes sobre complexitat, perquè és el que estem parlant aquí. Sobretot, no cometeu aquest error. Quan mireu la realitat i no us quadri, no penseu mai que el que s'equivoca és la realitat. Pareu i diu, a veure, què és el que jo no estic veient? Què és el que no estic acceptant? O què és el que no vull acceptar? Són bones preguntes. Perquè moltes vegades la realitat en aquests moments està qüestionant els nostres models mentals. I això ens crea molta angoixa. Molta angoixa. Si no entens la lògica del que està passant, et sents indefens. I en aquests moments hi ha persones que tenen dificultats per entendre quina és la lògica. Aquesta frase d'una autora, probablement no us sonarà, a mi francament tampoc, vaig llegir aquest llibre d'ella, és un llibre que està bé, però aquesta frase per mi és importantíssima. I el llibre té 20 anys. Hem confós control i ordre. És el que us deia abans, necessitem organitzacions que estiguin ordenades. Ja podem oblidar controlar la nostra organització. Perquè no la controlarem mai. El que deia aquesta autora és hem estat invertint una quantitat d'energia i assumint una quantitat de frustració desmesurada perquè volíem aconseguir una cosa impossible. Ja no una organització, que és evident. És que un equip de treball no el controlareu. Per tant, com us deia abans, canvieu la pregunta. Com puc aconseguir que aquest equip meu treballi d'una manera endreçada i estigui alineat amb els objectius? Aquesta és la pregunta. Però controlar-lo. Abans quan deia, moltes vegades depèn del qui. Doncs ja està, què voleu controlar? Si depèn del qui. Exemple de control. Aquesta és la primera màquina de fitxar, no?, que tenen a l'empresa DAM. Te la trobes a l'entrada, quan entres a les oficines, que estan a l'antiga fàbrica, al carrer Rosselló de Barcelona, pues, quan entres a les oficines et trobes això. No? I li vaig preguntar a la persona amb la que em reunia, escolta, i això, i diu, això és un tòtem per nosaltres. No? És la primera màquina dels superaris que vam posar perquè fitxessin els superaris quan entraven a la fàbrica. No? A principis del segle XX.
Molt bé. Anem a aprofundir una miqueta. Imagineu-vos que quan entreu aquí avui, en comptes de cadires, us trobeu això. I us dic, la sessió d'avui és molt fàcil. Heu de muntar el cotxe. Si no munteu el cotxe, el centre d'estudis no us dona certificat. Bé, us donarà certificat d'assistència, però no d'aprofitament. Oh, això dels certificats també déu-n'hi-do, d'orientació a control, eh? Poca broma. Perdó, eh? No... Per als que no ho sàpiguen, jo vaig treballar en aquesta casa 7 anys, fa molts anys. O sigui que, com que tinc confiança, doncs, em fico amb ells. No? Però... A veure, què necessitaríem per muntar el cotxe? Què? Coneixements. Organitzador. Aquí deia, home, ho podríem externalitzar, no? Escolti, aquí hi ha un cotxe per muntar, el taller del xamfrà, vingui i munti-ho, seria una altra solució. Què més necessitaríem si no podem externalitzar? Instruccions. Vale. Què més? Grupos de trabajo. Grupos. Amb tasques concretes, tu fas això, tu fas l'altre, eh? Que d'alguna manera el que faríem amb aquesta organització és planificar tota la feina. I assignaríem tasques concretes, el que faríem seria... Veure, algú té idea de mecànica? Ja si ho aixecava, mira, acabes de ser nomenat cap de secció. No? Vale. Vinga, algú no és molt patós, vull dir, és capaç d'enroscar un cargol, aixeca el vas... Mira, tu acabes de ser nomenat no sé què, faríem això. Vale? És a dir, muntaríem un organigrama i faríem una descripció de funcions i fixaríem els criteris de coordinació entre nosaltres. Vale? I si a més tenim instruccions, estil IKEA, és a dir, tu arribes amb les caixes a casa, no? I amb el llibret, no? I obres la bossa i tens les claus aquelles doblegades, que no sé com es diuen, no? I els cargols, i tu obres això, Allen. I comences, i vas mirant, i si tens una mica de sort, pràcticament no et sobren cargols. Vull dir, acabes de muntar l'armari i... Exacte. Acabem la feina, i de la mateixa manera que a IKEA, quan ja ho tens muntat la cadira, fas així, t'asseus, i si et fums de lloros a terra, vol dir que no l'has muntat bé, aquí faríem el mateix. Al final de tot el procés, engegaríem el cotxe. I si la cosa arranca i funciona, és a dir, hi ha una forma de validació molt clara. S'aguanta la cadira, sí o no? El cotxe funciona, sí o no? Vale? Molt bé. Veiem la... Bueno, una mica de sort. No, faltaria una motivació, uns objectius, bueno, vale. Faltaria, perquè pot ser que diguen, pues no lo pensamos. ¿Por qué lo hemos de la motivació, ja l'he dit antes, no tindrà certificat d'aprofitament si no montes el cotxe. Que pongas del lado que sabe más. Tiene más vale. Més motivació, correcte. Objetivos, beneficios que se obtienen.
o perjuicio si no se hace, pues antes las buenas, las malas. Sí, sí. Aquí seria, a veure, si no el munteu, només tindré certificat d'assistència. Si no munteu res, sereu penalitzats. I si el munteu molt bé i funciona, pues, llavors... Tristemente, si se es penalizado, si se dice que se es penalizado, entonces se empieza a montar. Vale. Hauríem d'afegir, certament, aspectes de gestió de recursos humans. Molt bé. Ara anem a veure una altra situació. És un intent de representació de la situació a Síria, que com que ja té més de 2 mesos, està passada de moda absolutament, no m'ho tingueu en compte. Aquí estan representats tots els actors de la situació, o els que hi havia en aquell moment, per exemple, l'Estat Islàmic no hi és, ¿vale? Perquè ja sentic això, i reflecteix les interconnexions que hi ha entre els diferents actors. ¿Vale? Per exemple, doncs resulta que Aràbia Saudita i Al-Qaeda, ¿vale?, són enemics. ¿Vale? Però és una vinculació. Molt bé. Imagineu-vos que l'encàrrec que ens fan ja no és muntar el cotxe, sinó és decidir un programa per intervenir en aquí, per intentar aturar el desastre que s'està produint a Síria. Diu, necessitem coneixements? Sí, sí, però la pregunta és, però quins? Perquè quan comencem a fer la llista de coneixements, no s'esgoten. Necessitaríem tenir habilitats de negociació, de mediació, de política internacional, de història, perquè és molt important saber per què els d'Iraq i els d'Iran no... Segurament hauríem de tenir coneixements d'història de les religions. És a dir, quan... No hem parlat, però... Vale. Exacte. Necessitaríem, exactament, experts en legislació internacional, no ho sé, si féssim la llista de coneixements segur que ompliríem tota aquesta paret. Molt bé. Es necessitaríem organitzar i distribuir la feina? Sí. Però algú es creu que la primera organització duraria més d'una setmana? Perquè podríem dir, mira, de moment enviarem un enviat a que parli amb algú de cada un d'aquests països. I quan torni, i segons el que ens diguéssim, tiraríem cap a una i tiraríem... Que aquell diu que no vol parlar amb nosaltres. Bueno, doncs plan B. Que sí, ara resulta que si no parlem amb aquell sí que vol parlar amb nosaltres. Bueno, doncs plan C. És a dir, que el concepte d'organització i de planificació és radicalment diferent. En realitat és un procés de prova-error i d'aprenentatge constant. Vale? Impossible, ho veieu, no?, fer una planificació amb el sentit estricte com faríem aquí. Vale? Molt bé. Grups de treball? Sí, faríem grups de treball, ens repartiríem la feina. Vale? Però està clar que aquests grups de treball haurien d'estar en connexió constant. Amb el cotxe podem fer els grups de treball. Dir, escolta, tu fas el teu, tu fas el teu, tu fas el teu, i al final de la jornada ens ajuntem perquè hem d'ensemblar. Però si cadascú individualment fa bé la seva feina, només ens queda ensemblar. Aquí, si els grups de treball no estan en interconnexió constant, ens formem un clatellot important. Exacte. Exacte. El grup de treball, el primer és veure si estan tots en la mateixa direcció i tenen un... Exacte. Per tant, el que acabes de dir és que la validació clara de si ho hem fet bé o ho hem fet malament en aquí, en allà no existeix. Poden haver 50 escenaris finals diferents, uns millors que d'altres, depèn de qui s'ho miri. I nosaltres hem de gestionar això. De totes maneres, en un
estàs més a la dreta que no pas a l'esquerra. I si en lloc de posar Síria poses secció de planificació, a la tresoreria, i poses noms, Papet, Maria i tal, les fletxes surten totes. I tu aterres allà i... En aquest model surten tres banderes que són les que han provocat el problema i són la solució. Sí, sí, no, però sí. No, ara, exacte. Clar, és un exemple que és... No. Sortiu de l'exemple, perquè justament la pregunta que jo us anava a fer ara és, molt bé, afortunadament per vosaltres no esteu en un desastre com aquell, però on us ubiqueu més fàcilment si penseu en la vostra feina? En situacions de l'esquerra, de muntar cotxe, o situacions de la dreta, de gestionar un sistema que és molt dinàmic i que no compleix fil per randa les condicions de funcionament d'un grup de treball que tenim apuntades aquí. On us veieu? Cap a la dreta. Depende de los cambios. Por ejemplo, yo trabajo en justicia, en los juzgados. Hay cambios legislativos, precisamente hoy he tenido que ponerme a hacer un cambio legislativo y he tenido que ser yo porque sí, porque nadie más me ha apoyado de nada. Y porque como está nuevo, pues nada, el primero que haga, pues ahí va. ¿Cómo me encuentro yo? Como esto, como lo segundo, fijo. Me vendrán mañana por todos sitios y lo sé, y ahí estoy. El trabajo diario normal mío y de los que estamos, ese, el de la izquierda, organización, cada día, venga, tal, motivación, no sé cuántos. Pero en cambios determinados, legislativos, por ejemplo, de implantación, el segundo. ¿En qué nos encontramos en justicia ahora mismo? En un gran embudo de cambios legislativos que no nos da tiempo a leer ni siquiera las leyes. Así estamos, así que eso depende del momento. Así que hay que torear con lo que tenemos. Correcto. Y no vale hacer una cosa ni otra, sino lo que toca. Que toca el mismo día las dos cosas. Y así estamos. Por lo tanto, no es tan sencillo por los conocimientos, la organización. Hay que ir toreando con varias cosas. A veure, això, amb l'esquema que teníem abans, quadra més amb les funcions de tipus tècnic. Vale? Amb la mida... I hi ha moltes unitats que són mixtes, hi ha feines que són purament tècniques i, per tant, estem muntant cotxes, per dir-ho d'alguna manera, però al mateix temps estem dintre d'un sistema que ens està canviant constantment. És a dir, ens canvien el tipus de cotxe que hem de muntar cada setmana. O sigui, quan ens pensem que ja dominem aquell, ens diuen, ara ja no, ara és aquest altre. Vale? O sigui que el que dius és veritat, hi ha situacions mixtes. Ara, el que és important és si totes veieu que si heu de triar, si fos un concurs de televisió, teniu 10 segons, on us poseu, a l'esquerra o a la dreta? A veure si l'encerteu perquè el premi només està o a l'esquerra o a la dreta. Si majoritàriament trieu cap a la dreta, que no vol dir zero de l'esquerra, però sí que vol dir que la preponderància està a la dreta, el que esteu dient és que vosaltres habitualment també esteu treballant en situacions de complexitat. Per tant, ja tenim el mateix diagnòstic vist de tres punts de vista. La paraula complexitats es converteix en la protagonista de l'invent. I això què vol dir? Doncs vol dir, i ara ho connecto amb el que us deia abans, hem de canviar la pregunta perquè si no prendrem mal, a l'hora de gestionar la frontera, que si esteu treballant en una situació de complexitat, esteu treballant en un món professional així. Caracteritzat, i subratllo, caracteritzat, no és opcional. Si esteu en un sistema complex, esto va així. Però que aquí posa. Les situacions són molt dinàmiques. Canvien constantment. Moltes vegades canvien perquè canvia el qui. Per exemple. No tenim manual d'instruccions. No existeix. Amb les situacions complicades sí que existeix, però amb les situacions complexes no. No hi ha un manual que et digui, mira, per gestionar la relació amb el polític tu has de fer tal, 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 tal. Perquè és que depèn, com ja heu dit vosaltres, de qui és el polític, de com sóc jo, de, per exemple, si tinc experiència jo com a polític o no la tinc, mira, quina cosa, vale? De quina és la tasca, és a dir, les funcions que jo tinc són percebudes pels polítics com sensibles o no? El que jo faig al polític li interessa o li importa un rave? En aquesta administració, això ha estat estratègic sempre?
ha sigut prioritari sempre o ha sigut secundari? Hem tingut algun punt crític amb aquesta temàtica històricament que ha canviat les coses? És a dir, fa 3 anys vam sortir als diaris i des d'aquell dia tot va ser diferent. Fixeu-vos la quantitat de variables que estan apareixent aquí. Des d'aquest punt de vista, tenir un manual és absurd. O el manual tindria, no sé, més gigas que Google. Necessitem una mirada de globalitat. No una mirada analítica. No puc mirar només al polític. He de mirar el que envolta, les interaccions. Les causalitats són circulars. Per què passa això? Pregunta molt bona a l'altra banda. En aquí, per què passa això? És una pregunta que normalment ens aporta molt poquet. La pregunta bona és, què està passant? La descripció que tinc és correcta? Perquè podem tenir moltes solucions alternatives que siguin vàlides. Recordeu lo de Síria. La pregunta per què passa això és la pregunta típica analítica. Si jo identifico la causa del problema i canvio la causa del problema, elimino el problema. En aquí això no va. Perquè no està clar quin és el problema. I moltes vegades les solucions, a més, no duren molt. Jo per un tema concret arribo a un acord amb el polític, però això no vol dir que la setmana següent, amb el mateix polític, ho tingui tot fet. He de tornar a començar de zero. De situacions complexes i complicades entre l'àmbit més de nivell polític i d'alta direcció. És a dir, la complexitat la té el polític i quan té una situació complexa fan un encàrrec complicat? O la situació complexa la té al nivell, diríem, més executiu, més estratègic? És a dir, les situacions complexes des de l'administració és cert que cada cop són més variables, més dinàmiques, sí, més obertes, més interrelacionades, però déu-n'hi-do els termes de seguretat i de poca incertesa amb les que ens movem. L'exemple que ens has posat de Síria és complexíssim, incert. Em venia molt al cap ara una pel·lícula recent que he vist, que és El dia perfecto, no sé si l'heu vista, que és una situació de la guerra balcànica amb uns voluntaris que tenen un problema i bueno, la resolució del problema és fantàstica, no? I no té res a veure amb res. Per tant, jo et preguntava, hi ha una correlació? És a dir, qui té les situacions complexes en aquests... És a dir, el tècnic té una situació... Evidentment que té situacions complexes. Imprevistes, incertes. De tot. És veritat, però poder, a mesura que anem pujant... Si hi ha una regla, la regla és aquesta que tu apuntes. Contra més amunt, més complexitat. És a dir, i més incertesa, que és la companya de viatge de la complexitat. És a dir, el que estem dient aquí, bàsicament es pot traduir en dir, mira, tu cada vegada que prens una decisió, si és amb el món complicat, si tens temps per pensar-t'ho i tens els coneixements, i si no, busques algú que els tingui, a veure, la fiabilitat de la teva resposta és altíssima. Vale? Està clar que et pots emportar sorpreses, però normalment l'encertaràs. Hi ha una situació doncs, molt complexa tècnicament, potser tu dius, ui, jo no ho decideixo, doncs crides els dos tècnics més experimentats que tens, et reuneixes amb ells, els expliques la situació, escolta, com ho veieu, analitzeu i digueu-me per on tirem. I al cap d'un dia et diu, mira, escolta, ho hem estat analitzant i la fiabilitat d'aquella decisió és alta. En situacions complexes, tu no pots fer això, perquè la majoria de situacions són imprevistes. Per tant, normalment, contra més cap amunt estiguis, augmenta la complexitat i la incertesa. Contra més amb el món tècnic pur estiguis, si tens gent formada i amb experiència, poden treballar des del punt de vista de la complicació.
Jo aprofito, Lluís. Us tenen família, podem parlar. L'altre dia, bueno, l'altre dia, fa 3 o 4 mesos, el Quim Bruguer, coneixeu, que va tenir un encàrrec fa temps, perquè és paradigmàtic de quina és, ell és un expert en gestió pública, és catedràtic, i han passat el que era la nova gestió pública, que era el que semblava la gran promesa, que és l'aspecte gerencial, anant a gestionar l'administració pública com si fossin gerències, i hem vist que en aquest temps de complexitat s'ha d'afegir una capa nova, no s'ha de deixar la gerència, però s'ha d'afegir el que l'anomena la gestió relacional. I parlava hi ha un article seu que es diu el macho management i la gestió relacional. Què vol dir? Que en l'època en la que estem, i serveix per a Catalunya, diu que té una família, són situacions complexes on hi ha actors en objectius contradictoris, i això es pot gestionar des d'un paradigma relacional. Què vol dir? Que mai ja tindrem una recepta única que contenti a tots, mai. Què vol dir? Que hem d'introduir en aquesta finestra cognitiva que deies tu, bueno, pues hem d'acomodar. Entonces, què vol dir? En l'administració pública. Pues que hem d'acomodar, pues que són sistemes molt complexos, amb interessos molt variats, i que hem de reivindicar la gestió relacional. Què vol dir? Que el polític hauria de tenir aquesta visió ja entrenada, que és el que avui els electes concretament estan fent, el Jiménez Sessó i d'altres, no? És una capacitat que també es pot ensinistrar. I organitzacions burocràtiques en plan gerencial queden poques. I avui la realitat, que és la realitat la que és, doncs és una realitat de complexitat. Què vol dir? Que el tècnic, el directiu i el polític han d'estar involucrats per fer funcionar en aquell tema, que els diversos interessos puguin anar acompassats. Jo recomano la lectura d'aquesta, d'aquests professors, que han fet una reflexió molt fina, que jo crec que sí que seria útil portar-la en els successius debats, que tindran una mirada més comprensiva, més entenedora de tot el que passa. Sí, després veurem una pinzellada, en aquest sentit, el mateix que diu el Bruguer. La gestió relacional ja no és una maria per a la direcció pública. En aquests moments passa a ser assignatura troncal. Això d'aquí, amb un plantejament pur, que tampoc és així, és el món del tècnic. Això d'aquí és el món de lideratge. Després hi ha tècnics que es trobaran en 1000 situacions d'incertesa, i els directius també es trobareu situacions que poden protocolitzar-se pràcticament, no? Però per parlar amb estat pur, amb la mida que tu vas més cap amunt, jeràrquicament parlant, et fiques més en el món de la complexitat pura i dura. Aquí teniu, no hi entraré ara, però sí que apuntaré un parell de coses, de què implica moure's i gestionar en aquest àmbit. Perquè el que implica és dues coses. Una ja l'he apuntat abans, canviar el model mental amb el que pensem la nostra feina. I dos, implica tenir mètodes alternatius als tradicionals. Comento un parell de coses aquí. Característica típica de sistemes complexos. L'ordre i el desordre es succeeixen. Això a nivell mental, què vol dir? Oblida't que el normal és l'ordre. Fals. El normal és l'alternança entre moments d'ordre i moments de desordre. I això a nivell de model mental no és fàcil d'interioritzar, perquè per tots nosaltres ordre és correcte i desordre és una disfunció. Des del punt de vista de la complexitat, si no hi ha moments de desordre, no millorarem. L'ordre ens porta al mort, al desastre. Una unitat que estigui amb ordre permanent es queda obsoleta. Per tant, necessitem desordre. La innovació implica moments de desordre.
És a dir, a la que un equip és capaç o una organització de dir què podríem fer, vol dir que estem capacitats i implicats en desendreçar tot el que estem fent fins ara. Històricament, quan iniciàvem un projecte de canvi, sabíem que durant un temps hi hauria un moment de desestabilització. Aquella situació típica que tots heu viscut en projectes de canvi, de dir, mira, estem en la situació pitjor, ja no funcionem com funcionàvem i encara no funcionem com hem de funcionar. És a dir, no tenim ni idea de què fotem a mig projecte. Quan ja l'antic ja està desactivat, però encara no hem incorporat el nou. Bueno, són moments de desordre. Els sistemes s'autoregulen, s'autoorganitzen i s'autoregulen. Poca broma amb aquesta. Perquè, amb un exemple ras i curt, us diré que moltes vegades aquesta capacitat d'autoorganització vol dir que l'única manera viable de planificar un projecte és aquella que decideixi la gent que hi participa. Ho torno a dir. L'única manera viable de tirar un projecte és acceptar que el que decideix la gent, és a dir, l'equip, és el que tirarà endavant. L'únic projecte possible és el que pot tirar endavant. Tots tenim a la nostra memòria, quan dic memòria em refereixo aquí dintre a l'ordinador, em dona igual, multitud de projectes perfectament dissenyats que no han tirat endavant. Però si estaven tan ben dissenyats, per què no han tirat endavant? Perquè eren projectes que algú havia decidit què era el projecte que tocava. I estava molt bona la idea. I havia llogat els millors consultors perquè l'assessoressin. I el disseny tècnic del projecte era impecable. L'únic problema és que no era el projecte que la gent que l'havia d'executar sentia com a seu. Doncs aquí s'ha de ser molt pragmàtic. Què prefereixes? Que tiri un projecte endavant o que no? Evidentment, no val tot, tampoc. No es tracta de dir a la gent, què voleu fer? No, no. D'aquí ve els processos de negociació i d'interacció interns. Hi han coses que no són negociables. La política pública que es decideix a dalt no és negociable. L'ajustarem. Perquè si no entrem en el terreny que dèiem abans d'apropiació des de baix del nivell estratègic. Però hem d'assumir que aquests processos d'ajustament i de negociació intern són inevitables. I us comento aquest, un sistema complex mai pot ser estàtic durant massa temps. O millorem o empitjorem. Recordeu, aquestes són regles que caracteritzen els sistemes complexos. No és que ens pot passar. Si estem en un sistema complex, això passa. L'exemple que tenim aquí és la qualitat de servei. La qualitat de servei de la nostra unitat, o millora o empitjora. O millora perquè ens hi posem i fem una bona lectura del que necessita el nostre usuari i ens anem adaptant i anem flexibilitzant coses, o empitjora perquè si no canviem ens anem quedant cada vegada més lluny del que necessita el nostre usuari. El nostre usuari canvia i nosaltres no. Per tant, als 3 anys, la nostra qualitat, fent el mateix que fèiem, ja no és la mateixa. És el que us deia, el model antic és el de dalt. La normalitat és l'estabilitat. Ja assumíem que de quan en quan hi havia turbulències, però resulta que probablement ara, si estem en situacions de complexitat, la normalitat és això. I hem de gestionar amb eines que tinguin en compte això. Segona idea que us deia, la primera era el model mental adaptat a la complexitat. La segona era, a veure, treballem amb mentalitat d'interdependència, si no, no ens en sortirem. I aquí utilitzo de vegades aquesta metàfora. Si l'administració
fos una illa amb la que conviuen quatre tribus, una tribu són els administratius, una altra són els polítics, una altra són els tècnics i una altra són els gerents. Aquestes quatre tribus tenen clar que depenen els uns dels altres perquè l'illa funcioni bé, sí o no? No sempre. I què fem habitualment? Cadascú, des de la seva perspectiva, intenta explicar, intenta demostrar a l'altra tribu que els que veiem clarament com ha de funcionar l'illa som nosaltres. Error. Des d'una tribu és molt difícil que canviïs la mentalitat d'una altra tribu. Mireu. Això, òbviament, torna a ser una simplificació. Fixeu-vos. Valors bàsics d'una persona que es dedica a la política. Un dels valors és el poder, amb el bon sentit de la paraula. Si no tinc poder, no puc canviar coses. Per tant, un polític que em digui a mi el poder no m'interessa, és un membre d'aquesta tribu una mica original. Val? Quines són les finalitats bàsiques d'aquesta tribu? Bueno, aconseguir un cert model de societat que per mi és l'òptim. Jo vull que la illa funcioni de determinada manera. Molt bé. I com vull que sigui això? Pues a partir del suport social. Si jo em sento recolzat amb aquest model per la illa i tinc el poder, és quan les coses van bé. I què és el que em preocupa més? Perdre vots? Perdre el suport social? Vale? Veieu que la coherència és absoluta. Absoluta. Però és que passa el mateix si ens anem a les altres tribus. Anem als directius, que és el cas que ens interessa. Quins són els valors bàsics dels directius? Són els valors de tot el món estratègic. La visió global, la capacitat d'anticipació, la visió a llarg termini, tot això són els valors típics de l'alta direcció. Un directiu, una directiva que et digui a mi me la refanfunfla com estarem dintre de 3 mesos, dius, hòstia, perquè l'únic que em preocupa és aquesta tarda, dius, hombre, si tens un problema molt greu aquesta tarda ja ho entenc, però que el futur sigui una cosa que no et preocupi, no sé si anem bé. Perquè justament el que necessito de tu, si ets el meu jefe, és que em marquis la direcció i que em sàpigues dir, escolta, anem cap allà, no anem cap allà, anem cap allà. Quines són les finalitats? L'eficàcia i l'eficiència, l'assoliment d'objectius, el menor cost possible. Aquestes són les finalitats. Com fer-ho? D'una manera planificada. I què és el que em preocupa més? Que els resultats no siguin bons, és a dir, que no assolim els objectius. Un cop més, la coherència és absoluta. I el mateix ens passaria amb els tècnics i amb els administratius. Quin és el problema perquè la IA no acaba de funcionar? Que si tu mires verticalment, no quadra ni per casualitat. Els valors són diferents, les finalitats són diferents, els desitjos són diferents i les pors, és a dir, allò que no volem ni en pintura, són diferents. Però què ens diu això? Ens diu que com que per cada tribu la coherència és absoluta, si jo no respeto la coherència de l'altre i intento canviar-lo, no hi ha manera de treballar amb interdependència. La pregunta no és, és que a tu només t'interessen els vots o el poder.
jo directiu, que sí que sé com funciona això, sí que sé el que hauríem de fer. I la conversa l'està escoltant el tècnic, que diu, pues si el que hi entenc sóc jo. Què diuen aquests dos? Si no tenen ni idea del que estan parlant. Disculpa, però aquest esquema també funciona per quan jo era jove. Això també funciona així. Sí, sí. Llavors, això no és el que ha canviat, no? No. El que passa és que ara la necessitat d'interdependència ha augmentat per què? Perquè fa uns anys se suposava que la línia jeràrquica solucionava tot això. És a dir, quan les fronteres podien estar més clares, podia ser més veritat, o en tot cas treballàvem tots amb la ficció, de que de dalt a baix, polític, alta direcció, comandaments intermedis, tècnics. I allò donava ordre, donava estabilitat. I l'organigrama donava estabilitat. Després ens han començat a passar les coses que hem vist abans, que ens han anat augmentant la complexitat i la tempesta perfecta amb la que estem ara. I això ja ha qüestionat que ens puguem ordenar com ens ordenàvem abans. Però això funcionava així, efectivament. Vale? Però el que vull dir, per exemple, és que el principi d'autoritat, que continua present en una organització, perquè no malament res, ja no és el mateix ara que fa 15 anys. Si el directiu públic, estatut, no? Avantprojecte, li diem, tu has de participar en la formulació de la política pública, jo tinc tot el dret del món a dir-li amb aquest, i no és una insubordinació, escolta, jo abans de tirar endavant això vull seure amb tu i vull discutir amb tu això. O, però és que això és política pública, això és meu? No. Evidentment que és teu, però jo vull que m'escoltis. No hi ha ningú avui en dia, per més capacitat i més experiència que tingui, que es pugui enfrontar amb una situació d'altíssima complexitat amb la solució. És impossible. Hi ha una norma bàsica en complexitat, és quan augmenta la complexitat a el que tu t'enfrontes, d'entorn, els reptes, has de tenir més capacitat d'interacció interna, perquè una persona sola no té la resposta. Aquí ens torna a aparèixer la necessitat relacional. Que ens fa més complexa la gestió interna, també, ojo, eh? Vale? D'aquí jo el que volia enfatitzar és això. Cada una de les tribus és coherent. Amb això no vol dir que a cada una de les tribus no pugui haver gent concreta que se li va a l'olla. Això és una altra història. És a dir, aquest directiu es pot quedar penjat del nivell estratègic i no es pot entrar del dia a dia. Vale? Això és un error. Això no invalida el model. I el tècnic, més que expert, es pot convertir en un obsessiu, d'allò, esto es mío, i aquí no fica els nassos ningú. Vale? Això és una distorsió, no és una altra cosa. Igual que el polític, que pot quedar enganxat amb la idea del poder i perdre el món de vista. No, jo no em refereixo a això. Si funciona bé, un polític i un directiu tenen lògiques diferents. I si no és des de l'acceptació de que la lògica de l'altre és diferent, no ens en sortirem. La pregunta que us podeu fer tots, perquè com sempre, amb una diapositiva de PowerPoint quadra tot, però després amb el món real ja no quadra, és, això que és tan obvi, per què ens ho saltem constantment? És a dir, quantes vegades els últims mesos, els que esteu aquí, que sembleu gent sensata, no heu acceptat la lògica del polític? I quan estic amb polítics, els faig la mateixa pregunta. Quantes vegades els últims mesos no has acceptat la lògica de la teva gent? Aquestes frases tan maques que et diuen els polítics. Hòstia, és que ho he explicat 30 vegades. I és que o no ho entenen o no ho volen entendre. Què és això? No volen entendre-ho. Ja que no s'expliquen bé. No, però és que jo ara estic deixant les 6 funcions. O sigui, imaginem que funciona bé. La regla d'or per mi és o acceptes la lògica de l'altre
i demanes que l'altre accepti la teva, per descomptat. I a partir d'aquí parlem-ne, o si no, no ens en sortirem. I a l'esquema que teníem aquí, amb els forats entre les fronteres, que els tapem com podem, llavors un intenta fer el que l'altre no sé què, mira, fem-ho, no se n'enteri, perquè no sé què, això és el dia a dia. Hòstia, però això no es pot anar així per la vida. Vale? Per tant, aquí ens apareix el tercer factor, la gestió relacional. L'espai de lideratge és un espai en què hem d'intentar crear ordre, és a dir, espais de debat, de diàleg intern i extern, si s'escau. Per una banda, amb l'espai polític, per una banda, amb l'espai tècnic i per connectar-los els dos. Aquesta és la feina relacional del comandament. És a dir, jo escolto el polític des del respecte a la seva lògica, gestiono perquè el polític m'escolti i respecti la meva lògica i mirarem d'arribar a acords. Això es crea ordre des de la interdependència. Però és que el mateix he de fer amb els tècnics. Per exemple, amb el que deia abans, jo puc tenir la idea molt clara de quin és el projecte de canvi que hem de tirar endavant. Tradicionalment, jo el pactaria amb el polític, m'aniria a la meva gent i diria, nois, he parlat amb el conseller, o he parlat amb el regidor, o amb l'alcalde, i el projecte és aquest. I com que sóc un comandament que he fet cursos al centre d'estudis, jo sé que s'ha de fer de manera participativa, o sigui que tots els suggeriments i aportacions que vulgueu fer, fantàstic. No. No. Perquè llavors teniu aquella sensació estranyíssima de que obres un espai de participació i tothom està així. Dius, oh, si no els dic que diguin la seva, protesten. I quan els ofereixo la possibilitat no diuen res. Us sona això? Pues, a veure, si això li passa al 99,9% de directius i directives, és que igual aquí hi ha algun error. L'altra alternativa, francament, és terrorífica, que és que el 99% de treballadors d'aquest país no estan per la labor. O sigui, tenim un nivell de resistència pràcticament del 100%. Cosa que no es produeix, i aquí hi ha experts en el tema, ni amb els centres penitenciaris i els interns. O sigui, no arribem al 100% de resistència contra els programes de rehabilitació. Home, del 100% no. Ja m'enteneu? És a dir, a lo millor... Vale. No, et deia, en el sentit de... A veure, igual és que no ho fem bé. I hem de connectar amb el que us deia abans. El millor projecte de canvi és el que és possible. I quin és el projecte possible? El que surt del propi equip que l'ha de gestionar. Jo prèviament ja tinc clar quins són els límits perquè he fet aquesta feina. Dic, mira, d'aquí no passarem i d'aquí tampoc. Ara, tot el que estigui aquí al mig ens val. I és absurd que ficar-se en què ha de ser aquest. Si no volem, passar-lo a la llista de projectes maquíssims, xulíssims, que no han tirat endavant. I en els que, per cert, el comandament s'ha deixat les pestanyes per intentar-lo tirar endavant. Una altra sensació que tots els que esteu en aquesta sala segur que coneixeu. La sensació de que aquell projecte, l'únic que l'està defensant ets tu. Davant de la incomprensió de tothom. I la gota que ja fa vessar el vas és quan, després d'haver-te deixat les pestanyes, tornes aquí i ja ni aquest recolza el projecte. Perquè han passat 6 mesos, no ha tirat tant amant i ja l'ha deixat per mort. Llavors, aquell dia tan maco que quan tu tornes a casa tens una clara sensació d'imbècil. Perquè t'has estat barallant per un projecte que ara sembla que no sap ni d'on ha sortit. Llavors, es tracta d'evitar això. I no és que sigui error haver-ho fet així. No acceptàvem
A veure, que no es poden controlar els projectes d'aquesta manera. Hem de deixar un marge d'autoorganització, si no, no tiraran endavant. Molt bé. Model per gestionar relacions. Es tracta d'arribar a acords. Però hi ha moltes maneres d'arribar a acords. Algunes bones i altres francament millorables. En qualsevol cas, les potes per arribar a un bon acord són el procés de demanar i d'oferir. Amb aquesta gestió relacional amb el meu polític, què demano, quan demano i com demano? És una bona pregunta. El mateix valdria en relació a l'equip. Amb aquesta gestió relacional del meu polític, què ofereixo, com ofereixo i quan ofereixo? Si no demanem bé i no oferim bé, no hi ha acord consistent. I si malgrat que aparentment oferim i demanem bé, no hi ha acord, probablement és que tenim algun foradet, alguna disfunció al nivell de l'escolta o al nivell del reconeixement. Amb les diapositives de després estan explicades les 5 accions. Jo ara us faré un resum perquè vull que quedi l'espai per treure conclusions. Això us ho faran arribar, si no estic equivocat, o sigui que ja ho tindrà. Aquest model no l'he posat aquí, no és meu, és d'un col·lega meu, es diu Joan Quintana, i parlant de bibliografia, hi ha un llibre en què està recollit el model publicat per Editorial Kairos l'any passat, que es diu Relaciones Poderosas. No li tingueu en compte el títol, sisplau. Us puc assegurar que ell també està convençut i és plenament conscient que el títol és horrorós. Però, bueno, a veure, com que les editorials necessiten vendre algun llibre i prou que fan, doncs els va semblar que Relaciones Poderosas doncs podria convidar a que algú es comprés el llibre. Però en qualsevol cas, Relaciones Poderosas, Joan Quintana, amb un col·lega que es diu Arnaldo Cisternas, Editorial Kairos. Ja tindreu tot això explicat. Quan demanem malament? Doncs mira, primer problema per demanar malament. En aquesta sala segur que hi ha un percentatge X de persones a les que els costa molt demanar. Doncs ja comencem malament. Si hem de fer acords i no demano, i si és demanar el de dalt, i si el de dalt és un polític, encara es costa més. Perquè no sé per què entenem que ja que jo tinc un nomenament com a director o com a directora, se suposa que he de ser bastant autosuficient. Però no havíem quedat abans que davant de situacions complexes no hi ha ningú que tingui la capacitat suficient per donar-hi resposta. Doncs una de les coses que hem d'aprendre, o que moltes persones han d'aprendre, és a demanar bé. Primer a demanar, i després a demanar bé. La meva forma de demanar sembla un prec. És demanar des de la llàstima. No. Tu no estàs demanant un favor, Estàs en un espai relacional, de professional a professional, dient, mira, jo necessito per tirar endavant això, això i això i això. Jo no tinc aquests recursos, tu me'ls pots aconseguir, per tant jo et formulo la demanda directament. No és cap favor que et demano, Dius, home, torna a ser de sentit comú. Sí, sí, el PowerPoint tot és de sentit comú. Situació típica. Jo vaig a parlar amb el meu jefe perquè parli amb algú, perquè per qüestions protocolàries d'estatus no queda bé que jo truqui. En una situació així, més d'una persona, més de dos d'aquesta sala, torno a referir-me així amb el sentit que, ostres, gent normal ens passen aquestes coses. Quan vaig a demanar-li això, tinc la sensació de que és una cosa que hauria de fer jo, però que, bueno, si em fa el favor... No, no,
no hi ha favor aquí. Estem parlant de feina. Jo tinc la responsabilitat i l'obligació de demanar-li. I ell té l'obligació d'escoltar-me. Després, estarà d'acord o no? Això és una altra història. Però té l'obligació d'escoltar-me. No em fa cap favor per escoltar-me. Va, què vols? Passa, passa. Que tinc 5 minuts. Em perdona la vida. Home, no. Hi ha gent que li costa demanar perquè li fa molta por que li diguin que no. Vacuna, no demano. Ja ho revisareu, això. Simplement perquè veieu que moltes maneres de que una cosa aparentment tan simple com demanar ens compliquem la vida. Quan demano, en realitat no accepto que no em diguin que sí. No, està mal redactada. Està redactada amb els peus, però vol dir no accepto el no. L'hauria de corregir perquè el redactat és de pena. Ja sé que ja demanes malament a propòsit, no fos per obligació, no fos que em diguin que sí. No. Anava sense segones. És a dir, em fa tanta por que em diguin que no que prefereixo no demanar. O aquesta, hi ha gent que realment considera que més que demanar el que ha de fer és embolicar l'altre. No, hi ha gent molt hàbil seduint. Ojo. L'únic problema és que és una manera molt feble de fer un acord. Perquè quan jo, l'altre, me'n dono compte que he dit que sí, quan en realitat no sé si volia dir que sí, quina consistència té aquest acord? El mateix amb oferir. No concreto. Doncs no, l'oferiment no concret no és un oferiment. Escolta, si necessites alguna cosa, m'ho dius. No dubtis, truca'm. No, això no va així. A l'altre extrem, gent que va oferint constantment per tenir a mitja humanitat en deute. Això és una bomba de rellotgeria. Els acords igual. Mira, una que a la nostra cultura és horrorosa. La facilitat amb la que justifiquem els incompliments d'acords. Però a nivell d'equips d'alta direcció, Sabeu que a la nostra feina hi ha vegades que tens la possibilitat, no totes les organitzacions ho accepten, de assistir a reunions de l'equip de direcció. Com a observador, i després dones un feedback. Doncs és increïble la quantitat de vegades que quan es revisen els acords de la sessió anterior, de la reunió anterior, doncs el primer diu, bueno, no ho he pogut fer perquè com que he tingut aquell viatge, doncs bueno, ja ho miraré per la setmana que ve. Resposta de tots els altres. Ah, vale. Segon, escolta, has mirat allò? No he pogut, perquè se m'ha penjat a l'ordinador. Dius, bueno, doncs quan t'arreglin l'ordinador ja tirarem endavant. A veure, no es tracta de tallar-li el coll a la gent que no compleix algun acord. Però la facilitat amb la que tolerem que tothom faci el que li doni la gana té molt a veure amb el compromís i amb la implicació. Poca broma. L'altre dia estava amb un equip d'aquests i se'm va acudir preguntar-vos aquest tema. La pregunta no era ingènua, perquè individualment jo m'havia entrevistat amb part d'aquell equip i ja m'ho havien mencionat. No? Aquest tema no és la primera vegada que el parleu, no? No, perquè és un tema molt estratègic. Molt bé. La conversa que acabeu de tenir ja l'heu tingut, que no és el mateix que el tema. Home, sí. Quantes vegades? I l'última pregunta, per això paguen els consultors, no per caure simpàtics, sinó per donar la teva impressió. Molt bé, per què no voleu que aquest tema tiri endavant? És la pregunta. Aquí falta compromís. Perquè l'explicació alternativa és pitjor. O sigui, sou tan tontos que no sou conscients de que aquesta conversa ja l'heu tingut.
com que aquesta explicació no val, n'hi ha una de molt més sensata. Aquí tots heu fet un acord implícit, no dit, de que no volem que això tiri endavant. Però queda lleig dir no volem que tiri endavant. Llavors tenim moltes maneres de... Escoltar. A veure, el nivell de qualitat d'escolta és directament proporcional a la capacitat de crear espais d'acord i d'ordre amb aquesta frontera. Si no ens escoltem, si anem amb estereotip, la capacitat de crear ordre amb una frontera que ja de per si és ben complicada, ben complexa per ser més estrictes, és al·lucinant. Ens hem d'escoltar molt bé. Aquesta és típica amb aquestes fronteres entre tribus diferents. És que abans que ho digui ja sé el que dirà. Clar, com que és un polític, ja sé el que dirà. Clar, com que és un directiu, ja sé el que dirà. Com que és un tècnic, ja sé el que dirà. Hòstia, doncs, fantàstico. Fantàstico. O aquesta, un altre clàssic. Més que escoltar, estic preparant la meva contraargumentació. Sí, la meva escolta mira cap a dintre, no mira cap a fora. I el reconeixement, la primera, és les tribus. Tendeixo a pensar que la lògica de l'altre està equivocada, perquè la bona és la meva. Per tant, recapitulem. El món ens l'han canviat. Punt 1. Aquesta seria la meva síntesi. Ara us demanaré la vostra. I ens l'han canviat amb un sentit sospitosament recurrent. Què és? L'evolució de les administracions ha anat amb la direcció de fer-les més complexes. Si voleu, era una broma, però... perquè no llancem mai res, o sigui, anem incorporant coses, anem incorporant. Dos, els darrers anys estem al mig d'una tormenta perfecta. Una gran quantitat de factors han confluït al mateix moment i ens generen una incertesa i una estabilitat altíssima i que no té pinta de disminuir a mig termini. Recordeu que eren coses com revisió de l'estat del benestar, nous sistemes de planificació, el deute públic, o sigui, no són coses conjunturals. Que dius, mira, aquest exercici el passarem com puguem, però l'exercici que ve, no. I com ha sortit abans aquí, en el cas de Catalunya, a més tenim un altre element d'incertesa. O sigui, l'any que ve serem una administració autonòmica, un estat independent, no sabrem el que serem, estarem a mig camí. Què serem com a administració? Poca broma. Això sí que esperem que serà conjuntural i no ens hi passarem gaire temps. Però és un element afegit de molt curt termini. D'acord? Això ens porta a dir, mira, segurament hem de canviar les preguntes, perquè si el món ens ha canviat i amb aquesta línia de màxima complexitat, segurament hem de començar a deixar de banda models mentals que surten de situacions complicades, però que ja no són complexes, perquè si no, a nivell emocional, a nivell personal, prendrem mal. Ja, quan treballo amb equips directius a fons el tema de la incertesa, de la complexitat, hi ha una cosa que és, ara em poso el barret de psicòleg, que és importantíssima. És la sensació que té la gent en un moment determinat, i ho han verbalitzat així moltes vegades, és a dir, o sigui que no sóc jo el que no funciona. La frase és important. És a dir, en aquell moment aquella persona ha pres consciència de que jo no sóc un inútil.
Vale? És que tot aquest pati està revolucionat. I el que no puc fer és continuar utilitzant eines, instruments i maneres de pensar que corresponen a una altra situació. Vale? Per tant, necessitem modificar el nostre model mental per poder transitar, jo no diré que confortablement, però sense patir més del compte, amb situacions d'altíssima incertesa. Necessitem mètodes de gestió diferents. La bona notícia, avui no hi podem entrar, és que hi ha mètodes de planificació més adaptats a la complexitat, hi ha mètodes de presa de decisions més adaptats a la complexitat, hi ha mètodes de direcció d'equips més respectuosos amb aquesta capacitat autoorganitzativa que tenen els equips. Ja tenim mètodes, perquè això no ens ha aparegut de cop, ja fa anys que hi ha molta gent que està dissenyant, provant coses, etcètera, etcètera. Segona, necessitem incorporar el concepte d'interdependència com a concepte bàsic de funcionament, perquè una xarxa bàsicament és una quantitat de relacions d'interdependència. Si jo sóc directiu, òbviament sóc un nòdul important d'aquesta xarxa, no sóc un més, perquè tinc una responsabilitat especial, però no puc perdre de vista que estic en una xarxa d'interdependències. I perquè la interdependència funcioni bé en una xarxa, només ho pot fer des del respecte de la lògica diferent, des del respecte de la discrepància i des del respecte a la diversitat. Si no tenim això clar, prendrem mal. Perquè l'únic que no suporta una xarxa és que l'anem tancant. Ens la carreguem. Si jo, com que no penso com tu, començo a posar aquí una frontera entre el jo i el tu, m'estic carregant la xarxa. Entens? Això amb un organigrama ho podem gestionar. Amb una xarxa no, la matem. Vale? Tercer element, després de la interdependència. Bueno, això necessita eines específiques de gestió. Són eines relacionals. Vale? I aquí pues, l'article del Bruguer i molta gent està treballant en aquest sentit. O el llibre del Joan Quintana i les cisternes. Si no som, com diu un altre autor, experts relacionals, utilitza aquesta expressió, no podem liderar avui en dia. Tradicionalment, la part forta al nucli del lideratge era la visió. I si voleu, dintre d'un concepte de lideratge carismàtic. Ara, això és important, però està més compartit. La visió ja es fabrica col·lectivament moltes vegades. En canvi, el nucli dur del lideratge és tenir aquesta capacitat relacional, amb aquella diapositiva intentava representar això, d'enllaç entre el món tècnic, el món polític, jo estic al mig i vaig creant espais de debat, de diàleg, que generin ordre dintre l'organització. Aquesta és per mi la síntesi. Preguntes que vulgueu fer?